Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Com sempre, avui vos duem un vídeo molt interessant. I és un tema que volíem tractar des de feia molt, sobre el que se diu la Catalunya Nova o Catalunya Valenciana, per totes les semblances i relació amb València que té. Catalunya i València sempre han compartit frontera. Ja farem un vídeo fa temps parlant sobre la influència mútua d'ambdós cultures, que podeu veure clicant per ahí dalt, ara quan acabeu de veure este vídeo. Però és que estos territoris s'enduen la palma. Han format part dels mateixos regnes. Tenen una parla que podria ser al mateix temps valencià o català. Inclús Tortosa aplega a estar baix el domini del Regne de València. I molt més, m'emprenem! Començant per la relació més antiga d'esta Catalunya valenciana, en el temps dels ibers, l'actual territori de Lleida estava habitat per la tribu dels ilergetes, del que prové el nom Ilerda, l'antiga ciutat romana de Lleida. I se diu que esta tribu estava emparentada en els ilercabons, que habitaven l'actual província de Castelló. Tenien un llenguatge paregut i unes costums paregudes. Passats els sigles, aplega l'islam, i alguns estudis senyalen que un xicotet grup de cristians valencians aplega a Lleida fugint dels nous conquistadors. Encara aixina, tant Lleida com Tortosa foren conquistades pels musulmans i acabaren convertint-se en taifes independents, al igual que València. En concret, la de Tortosa aplega a dominar part de lo que avui en dia és la província de Castelló. Mentrestant, se consolidava la Catalunya original o Catalunya Vella, els comtats catalans, que formaven part de l'imperi carolingi en l'anomenada Marca Hispànica. Recordem que Catalunya no existia encara com a concepte polític, sinó com una zona geogràfica. Però fon el Regne d'Aragó el que acaba fent-se en eixes zones, juntant les seues corts i lleis a les de Barcelona. Per això se li diu la Catalunya Nova. Posteriorment, quan Jaume I conquistà València, de la baixa repoblació que se feu, la majoria dels repobladors d'origen català venien de Lleida, lo que ha donat l'idea de que estos eren descendents d'antics cristians valencians que emigraren a l'arribada de l'islam. 1.138 repobladors catalans distribuïts per tot el Regne de València, venint la seva majoria de 52 poblacions diferents de Lleida, siguent junten Osca, Huesca, el territori d'on més repobladors vingueren. Però el que molt poca gent sap és que n'hi hagué una època on el Regne de València invaí Catalunya. Parlem de la Guerra Franco-Espanyola de 1635 a 1659. Tot comença quan el conde duque de Olivares volgué que tots els diferents regnes i territoris d'Espanya aportaren soldats i diners per a l'exèrcit de Castella, cosa que no agrada gens, ni en València, ni en Catalunya, ni en cap lloc. Això feu que molts nobles catalans financiaren colles de bandolers que assaltaven les rutes comercials i aixina fotre a la corona. Açò se descontrola per complet i començaren a atacar territoris veïns, com el Regne de València. El govern valencià acaba manant un exèrcit en la Real Senyera del Ratpenat al front per a conquistar Tortosa i defendre la seva frontera, com queda reflexat en esta imatge de la Real Senyera entrant per les muralles de la ciutat. La situació era molt tensa i de repent esclatà la guerra en França. En 1635, 40.000 soldats castellans aplegaren per a defendre Catalunya, però no foren ben acollits i les revoltes se feien cada volta més intenses, fins al punt de que els governants catalans renunciaren al rei d'Espanya i s'aliaren en els francesos, lo que se coneix com la Revolta dels Segaors. A la fi de la guerra se firma el Tractat dels Pirineus, que cedia el Rosselló i altres territoris a França, i les tropes valencianes se retiraren de Tortosa. Este fet tan curiós de la nostra història se veu reflexat en el mapa de Nicolás Tassin de 1633, un mapa molt inexacte en el que se veu la frontera del Regne de València en el riu Ebre, en compte d'en el riu Sénia, que és on sempre ha estat. Això és incorrecte, perquè eixa zona mai s'annexionà a València, encara que sí que estigué baix el seu control. Però anem al tema de l'idioma. Quin idioma se parla en Lleida i Tortosa? Pues és una pregunta difícil de respondre. A pesar d'estar en Catalunya, a partir de l'any 1300, quan el rei Jaume II fundà la Universitat de Lleida, el continu flux d'estudiants valencians provenents de la florent cultura i economia del Regne de València feu que el valencià passara a ser la llengua culta en Catalunya i en tota la ruta que connectava València i Lleida, incloent Tortosa, que se convertí durant 400 anys en l'epicentre cultural i comercial de Catalunya. Entre 300 i 800 estudiants valencians influïen sobre una ciutat d'apenes 3.000 habitants com era Lleida. És a partir d'este moment quan es comencen a veure un gran número de valencianismes en obres catalanes, com el Tesaurus d'Onofre Pou. Este mateix autor aplega a elaborar un
diccionari trilingüe valencià, català, llatí en 1575, que fon un best-seller de l'època i continua estudiant-se en les universitats catalanes fins al segle XVIII. El valencià era el que influïa al català. Un altre autor, Andreu Bosch, se desesperava per la tendència a imitar a la llengua valenciana dels escriptors catalans, com mencionava en els seus títols d'honor de 1628, fins al punt d'escriure el Memorial en defensa de la llengua catalana en 1636, un escrit en el que li demanava a la Generalitat de Catalunya que prohibira els sermons en valencià, ja que la llengua valenciana estava a punt d'extingir el català. Durant tot aquest temps s'afirma que en Lleida i Tortosa se parlaven dos idiomes, valencià i català, fins que apleguem al segle XIX. Les tornes s'han invertit i ara Catalunya era més pròspera cultural i econòmicament que València. El nacionalisme català s'estenia i un dels seus promotors, l'escriptor Milà i Fontanals, se convertia en el creador del dialecte català occidental en 1862, batejant d'eixa nova forma la parla de Lleida i Tortosa. A partir d'aquest moment, les coses li anaren molt mal al valencià. De ser la llengua culta que estigui a punt d'erradicar al català, passava a ser considerat pels nacionalistes catalans com un dialecte d'este. La denominació de dialecte occidental del català passa a aplicar-se en València a partir del segle XX. Però encara avui en dia se qüestiona que la parla de Lleida i Tortosa siga català, com feu el diari Le Monde en 2006, en el que mostrava un mapa on marcava que l'idioma d'esta zona és el valencià. Altres seguidors del moviment catalanista equiparen la denominació de valencià a la de dialecte occidental, igualment corrompent a la pròpia de llengua valenciana. I encara queda parlar del tortosí, el qual se considera el dialecte de transició entre el valencià i el català, els quals no tenen una frontera idiomàtica definida, ja que ambdós idiomes formen part del mateix continu dialectal que formen les llengües occitano-romàniques, com ja explicarem en un vídeo anterior que podeu veure per ací. Aixina que les fronteres idiomàtiques s'apliquen segons el seu concepte sociocultural i polític, o siga, gastant les fronteres polítiques i la consciència idiomàtica dels propis parlants, els quals reconeixen l'existència d'una parla única i diferenciada en València, la llengua valenciana, i una altra igualment única i diferenciada en Catalunya, la llengua catalana. El tortosí podria entrar perfectament tant dins del valencià com del català, ja que és una parla de frontera, un dialecte de transició, que combina la formació del verb en català, jo canto, jo canti, en vocabulari, pronunciació i gramàtica valencianes, com la caiguda de la D intervocàlica o l'utilització dels pronoms valencians, com mos, de mos pares. Justament molts tortosins se queixen de que el català estàndard, el fabrià, basat en el dialecte barceloní, no inclou les formes tortosines, per lo qual se perden. I ara ja pleguem a l'economia, festes i tradicions d'estos territoris. Si n'hi ha una cosa que caracteritza el sud de Catalunya és el delta de l'Ebre, on se cultiva arròs, un cultiu que introduïren els valencians en el segle XVII. Monges valencians de la tinença de Benifassà foren els primers en cultivar-lo en Catalunya, fent que la gastronomia de la zona de Tortosa se parega molt a la valenciana. El conegut com Ball dels Valencians aplega a Tortosa per la mateixa època, un ball similar a la moixaranga d'Algemesí que acaba fent una gran torre humana, que a partir de finals del segle XIX se convertia en els castellers catalans, expandint-se per tota Catalunya i convertint-se en un dels seus majors emblemes culturals, que té un origen valencià. Uf! I això és tot el que podem dir de la Catalunya valenciana, una regió que durant sigles ha sigut influenciada pel Regne de València. I tu què opines? Esta zona és més valenciana o catalana? En quin idioma creus que se parla? Deixeu-ho tot ací baix en els comentaris. No oblides subscriure't, activar la campaneta de les notificacions, compartir el vídeo en tot el món que li interesse com la cultura valenciana ha influït a altres territoris durant la seva història, doneu-li un bon m'agrada al vídeo, recordeu que ací baix teniu els enllaços als demés canals que tenim i al nostre Patreon, on pots ajudar al canal. Recordeu que en les pestanyetes de per ací teniu altres vídeos també molt interessants. Nos veiem en pròxims vídeos sobre la cultura valenciana, però sobretot... No te baixes del món!